Hola. A veure, què hi ha per aquí, si ve que l'Edi. Mira, aquí estàs. Perquè puguis acceptar la invitació. Hola. Funciona això? Funciona, sí. Igual t'has d'apropar una miqueta perquè se't sent una miqueta fluix. Entesos. Què tal? Ara? Vale, super. Sí? Super. Molt bé. Molt benvingut, Edi. Gràcies, ben trobat. Estàs davant de la feixa, eh? Sí, estic aquí davant a la botiga. Molt bé. Molt bé. A veure, ens hem citat avui perquè dins del cicle de directes d'elaboradors i productors que jo vaig fent al llarg de l'any, clar, de moment no hi havia cap supermercat perquè jo sempre prefereixo a poder ser anar directament al productor i conèixer-lo, no? Però hi ha coses que no és fàcil comprar productor i tenir un supermercat de referència ens facilita molt la vida. Però la Feixa no és un supermercat ordinari, diguéssim, sinó que és un supermercat cooperatiu. I ens hem citat amb l'Edi perquè ell ara mateix està a la Feixa, però a més l'Edi és soci de la Feixa. Sí? Primer, Edi, explica'm què és un supermercat cooperatiu, així en plan concret, perquè totes ens posem en situació. Concretament, jo resumiria que un supermercat cooperatiu es diferencia de la resta perquè són els socis... Se sent bé, Judit? Se sent bé. Una mica fluix, però se sent bé. Vale, perfecte. Doncs comentava això, que els socis cooperatius, en aquest cas els socis consumidors, 200, uh-huh. que són els que formem la Feixa, som els propietaris de la cooperativa, consumidors uh-huh. i clients, i qui portem la gestió... De la cooperativa. En el nostre cas, hi ha les Roots, que són dues botigueres treballadores de la cooperativa que estan a botiga, però som els socis qui formem part de la cooperativa i de la seva propietat i gestió i direcció, diguem. Val, i això en quant a la figura del soci, però què té d'especial la Feixa en quant a qui compra i com compra? Doncs, bueno, un dels principis bàsics fundacionals de la Feixa, diguem, és comprar i proveir-se de producte de proximitat, de temporada, i mirar dins de les possibilitats operatives de contactar també directament amb els productors, oi? Si no, és a dir, jo crec que treballem amb uns 11 o 13 distribuïdors, no sé, tenim la ruta per aquí, potser m'ho confirmaran. I després també treballem directament amb molts productors. Ara fa una estona, per exemple, venien els de Solvent Moi, que són uns pagesos de Cabrera, que ens porten producte. I crec que treballem amb uns 30 o 40 productors directament, per allà van els números, i amb uns 11 distribuïdors. Aleshores, diguem que això també mirem de vetllar-ho i de cuidar-ho, de que els productes que ens proveïm siguin a mesura del possible de productors directament, quan operativament no podem o financerament no podem, ho fem a través de distribuïdors. A mi, jo també sóc sòcia de la Feixa, a mi una de les coses que més m'agrada de la Feixa és aquesta. És que directament compri a productor i s'estalvi tota aquesta escala a vegades perversa pel mig, no? Des de que el producte està a la terra o es produeix en el taller, o a la petita indústria i que arribi als consumidors. Edi, tu per què et fas soci de la Feixa? Doncs, aviam, jo estic a la Feixa des de l'inici. Abans ja formava part dels grups de consum que donen peu a la Feixa, l'Ecopirativa i l'Estrella, a Can Fuaroles. I diguem que jo tenia una necessitat, diguem, o un interès en fer un consum de producte ecològic. O sigui, jo tinc cura de què em poso dins del cos, oi? Que m'entra a través de la boca. Jo volia
consumir producte ecològic. Aleshores, per això vaig entrar a les cooperatives de consum i per això vaig continuar a la feixa, perquè jo tenia la tranquil·litat que venint a la feixa hi havia un grup de persones que vetllarien i que vetllen perquè el que compri s'hagi produït d'una manera ecològica, i a mi m'agrada menjar bé, al cap i a la fi. I a nivell organolèptic, no només nutricional, el producte ecològic és més bo, és a dir, pues té més sabor, està millor madurat, oi? És més bo, és a dir, tu quan te'l menges gaudeixes més, no? Aleshores, jo volia que allò que mengi tingui gust, allò que originalment tenia, no? Aleshores, diguem que aquesta és la meva principal... el meu principal interès pel qual em vaig sumar a la feixa. A més, una altra característica de la feixa que per mi també la fa especial és el Granel. Sí. I ets ara a prop del Granel? Sí, sí. El tinc. Però... Okay. Sí. Ok. A vegades comprar... també ens fa generar una de residus que flipes, no? Jo recordo anys enrere a la meva cuina la brossa que era més gran era la del plàstic, anys enrere. I ara gairebé no en tiro de plàstic perquè gairebé no n'entra a casa meva. I és una de les... del que m'ha portat la feixa, no? El poder comprar molt a granel. També compro molt a granel. De fet, aquí baix tenim els sacs, perquè clar, és a dir, tenim el granel per si vols comprar uns grams, 500 grams, un quilo, però aquí també tenim els sacs. Jo tinc un rebost a casa i bueno, ara per exemple tinc sacs d'arròs a casa, tinc sacs de farina, tinc sacs de mongeta, de cigró, i això és algo que jo també molts cops... Aquí tenim espècies, molí, pebre, xia, sèsam, oi? Vull dir que molts cops els comprem en envasos o bé plàstics o bé aquestes ampolletes de vidre de 30 grams, que és un despropòsit, no? A nivell de... Absolutament. Si pesa més l'envàs que el contingut, oi? Aleshores, sí, a mi m'agrada molt comprar granel i molts cops les bosses de paper que faig servir per comprar granel, després els hi dono un segon ús. O bé m'emporto una fruita de casa o bé un berenar i el poso a la motxilla, oi? Aleshores, aquest paper potser després l'acabo cremant doncs, per fer foc o qualsevol altra cosa i així reduïm la quantitat d'envasos. Ui, és tot un tema també anar a la feixa. Jo he acostumat els meus fills, a casa meva hi ha com una bossa, que és la bossa de la feixa, no? I quan s'acaben, per exemple, avui s'han acabat les ametlles, no n'hi ha ben més, i nosaltres tenim les ametlles dins un pot de vidre. I el pot de vidre, on diu, on posem les ametlles, hi ha un nom que diu ametlles a la tapa. Doncs ells agafen aquell pot de vidre i el posen a la bossa de la feixa, de manera que quan arribem a la feixa ni tan sols comprem, no? Si han anat en previsió, que és l'òptim, ni tan sols comprem o agafem el sobret de paper, sinó directament ja van dins el pot de vidre. I anar comprant els pots de vidre és meravellós. És més eficient, és un procés ja que... Així després no arribes a casa i ho has de treure tot de les bosses de paper, també, que és una estoneta, que és entretinguda, o sigui que porta una estona, oi? Porta una estona. Totalment, totalment. Sí. Val, hem parlat de granels de menjar, tu ara ens parlaves d'espècies, hem parlat indirectament de fruita i verdura, perquè ens has parlat d'un pagès, per tant hi ha fresc de fruita i verdura. Què més? Què més podem comprar a feixa? Jo també puc anar cap allà, podem comprar tot el que és producte d'higiene, higiene de la llar, com higiene personal també, oi? És a dir, tenim els productes de granel, tot el que són detergents, sabons, rentaplats, també doncs, el tema de esponges, paper higiènic, vull dir, jo ho dic de veritat, no ho dic per dir, jo tot el que compro a casa ho compro a la feixa, també és cert que doncs, hi ha molta gent que... doncs, té la seva botigueta per comprar una cosa que li agrada molt o alguna altra, però jo ho trobo tot aquí. I després també tenim el que és higiene personal o cosmètica, doncs que tenim sabons, raspalls de dents, cremes, hidratants, xampú pel cabell, i bé, els d'higiene de la llar són a granel, la majoria, i els
higiene personal, doncs la majoria també hi ha poc envàs i són de proximitat, els tenim aquí darrere. Tot això seria cura personal, higiene personal, cosmètica... Després també, allà al fons hi ha xampú a granel, veritat, i gel a granel. Sí, així és. Sí. Així és. Aquí al fons ho tenim. Clar, a mi m'agradaria repescar això que has dit, tu has dit. Jo us ho dic de veritat, que tot el que compro per casa meva ho compro a la feixa. És a dir, que tu, com a família, pots fer la teva compra setmanal, mensual, o quan tu la facis a la feixa. Perquè això sembla que sigui, no?, en un lloc on es cuida molt el productor i es busca molt el granel i es busca molt el producte ecològic, sembla que només hi hagi algunes coses, no?, que puguem anar a comprar algunes coses, però no podem anar a fer la compra setmanal o quinzenal. Tu sí la pots fer. Sí, jo la puc fer. La veritat que a mi el fet de saber que la feixa trobaré allò que necessito em tranquil·litza. Ara m'estic acabant un llibre que potser segur que el coneixes, de la Maria Nicolau, que es diu Cuina o Barbària. Ah, sí, sí que el coneixo. I ella m'agrada molt com explica el fet d'anar a fer la compra. I ella diu que quan ella surt de casa a fer la compra no sap què comprarà, oi? Vull dir, ella està a vegades en contra de la planificació perquè molts cops allò que vols comprar aquell dia o bé no està en bon estat o bé aquell dia està més car de preu, oi? Perquè és un producte que està molt demandat. I ella, i jo comparteixo molt això, ella diu, bueno, tu vas a comprar, ja sigui, ella fa molta referència a això, al peix, o a la carn també, oi? O a les verdures, per veure allò que aquell dia té un millor aspecte, o allò que aquell dia, potser aquí a la feixa també tenim els productes que ja estan apropant-se al seu cicle de vida final, doncs estan en descompte. Jo molts cops compro productes que potser estan una mica més madurs del compte i els compro a millor preu. I així també reduïm el malbaratament d'aliments i ajudem a la cooperativa. Però a mi m'agrada molt això de dir, bueno, vaig al supermercat, aviam què trobo. Hi ha coses que sé que he de comprar, sabó, doncs paper, potser oli, fruits secs, això ja ho compro per defecte, però després també em dono l'espai i l'oportunitat per deixar-me sorprendre i dir, mira quina bona pinta avui tenen els plàtans, oi? Per exemple, o mira, he vist que avui els plàtans estan en descompte, doncs me'ls enduc i després faig un pastís, oi? Per mi, i m'agrada donar-me aquesta sorpresa, també. Hi ha frescos, també, de làctics, carn? Sí, aquí, mira, aquí tenim la càmera, diguem, aquí tenim tots els làctics, hi ha molts iogurts de claparol i la cleda, uns són d'aquí del Pla de l'Estany, els altres de Canovelles. Després tenim també el que són carns, embotits, aquí ho podeu veure. I després, bueno, aquí també tenim algunes conserves. Aquesta seria la part dels vegetals, de proteïna vegetal, sobretot. Però sí, tenim gairebé de tot. Peix no tenim, això és cert. No hi ha peix, però així, a part del peix, em costa d'imaginar-me alguna cosa que no hi hagi així de producte. Tenim pa, Edi? Tenim pa, que ara em puc acostar. Sí, tenim pa i crec que la majoria dels productors són d'aquí. Tres pans, oi? Tenim el d'en Sergi, el de l'Albert, 1960, i un altre, oi? I la guineu de Caldetes. Dos dels pans es fan aquí a Mataró i l'altre de Caldetes, i el tenim aquí al darrere. Aquí tenim... Per mi, que nosaltres a casa som panarres, tot i que a mi m'agradaria no ser-ho, però la veritat és que ho som, per mi és molt important que el pa estigui ben fet. I per mi, que estigui ben fet vol dir que la fermentació sigui llarga. I a la feixa puc trobar bon pa, perquè fins que va obrir la feixa, per mi no era possible trobar un bon pa a Mataró. I, uau! Bé, per la meva família és important. Sí, per mi també. A mi m'agrada molt el pa i no em fa recomprar-lo d'un dia abans o de fa dos dies. No, mira, poc. Aquí el tenim a preu de cost, el pa d'ahir, i quan alguna vegada he comprat un pa així doncs, més convencional o més industrial i el torro, jo normalment sempre torro el pa, i et dones compte que quan el torres, amb la torradora, en qüestió de 30 segons, se't crema el pa. I, en canvi, aquests pans, que potser són més densos, oi? Potser tenen una mica més d'aigua, no ho sé.
trigues molt més en torrar el pa, oi? Vull dir que és molt més resistent. I bé, i alimenta, i allò que salives, oi? Vull dir, a mi també m'agrada molt el pa d'aquí. El disfruto molt. Si no compro pa d'aquí, no compro pa. Jo tampoc. A Mataró tampoc. Una altra de les coses que a mi m'agrada de la feixa és que nosaltres, com a sòcies, podem proposar productes o productors. Això tampoc passa en el supermercat de la cantonada, no? Que si a tu t'agrada que vols, no sé, tenir olives encurtides i has conegut, perquè has anat aquest cap de setmana a un poble del Baix Camp i has conegut una persona que fa bones olives, bons encurtits i que no estiguin pasteuritzades, tal. Jo moltes vegades agafo el paperet de publicitat d'aquella persona i la porto a la feixa, a la bústia, i, caram, al cap d'unes setmanes a vegades hi ha, i d'altres no, perquè igual no és possible, no? Però per mi això és una gran satisfacció. Sí, és que el bo del sistema cooperatiu és que els socis doncs, formem part de la gestió de la cooperativa i ens apropa, oi? Les nostres decisions es poden dur a terme. En canvi, en els últims anys ens hem acostumat a anar a la botiga i bé, i compro el que hi ha, el que no hi ha, doncs no compro, o bé vaig a una altra botiga, i el model cooperatiu doncs et donen la possibilitat aquesta de dir, ei, jo conec algú, m'agrada aquest producte, per què no el provem i li donem cabuda a botiga, el comprem, veiem com funciona, i et dona aquesta possibilitat, oi, de participar activament de les decisions, d'allò que mengem cada dia, que comprem, com ens alimentem, i formar, o sigui, i enfocar d'una manera activa, oi? A mi això és el que m'agrada. No, ser certs actius i no passius. Total. Edi, no ens hi estarem molt més perquè ens havíem proposat fer-lo curt i m'agradaria complir-ho, però ara volia preguntar-te, no ho faré perquè igual ens allarguem molt, però volia preguntar-te què vol dir per tu comprar, però no ho faré, m'ho expliques un altre dia. Però, clar, comprar, estem a finals d'any i ve tot això de la revolució aquesta de les compres de finals d'any, no? Jo ja l'any passat, en molts dels regals d'aquests dels canvi d'anys i tal, vaig fer-los de la feixa. I em va fer sentir molt guai, perquè el tema aquest del plus de consum, que jo no sé si tu fas, però jo sí que faig, a finals d'any, no? No m'agrada gaire, no em fa sentir gaire bé, tot i que hi participo, però fer-lo d'una manera com... Primer, que regalar coses útils a la gent, no? I mirades amb cura em fa sentir bé. I després, poder-ho a comprar a la feixa, que veig que és un benefici, doncs això, col·lectiu, també em fa sentir bé. Hi ha paneres, parla'ns d'això, ja que estem a finals d'any i estem parlant ara al novembre. Sí, doncs ara hem preparat una campanya de paneres de Nadal aquí a la feixa. Tenim com uns 5 o 6 tipus de paneres diferents, unes potser més enfocades al tema dolços, torrons, xocolates, altres més enfocades al tema de la cosmètica natural, altres de productes de proximitat, altres alguns més exòtics, diguem. Mm. És una manera, jo no, els únics regals que faig, soc molt dolent fent regals, aleshores, com molts cops em falten idees i soc molt de regalar coses útils, no m'agrada regalar coses que no serveixen per res, com a mínim al meu entendre, vinc a la feixa i els últims compleanys, aniversaris, he vingut aquí, he comprat un bon formatge, una bona ampolla de vi i faig un regal amb molt d'orgull. I, sí. Per exemple, els meus pares, ara jo aquest Nadal els hi portaré unes paneres, uh-huh. I ells a vegades no consumeixen massa producte ecològic i m'encanta perquè realment ells noten la diferència de dir, ostres, quin producte més bo, quin paté més bo, quin formatge més bo, quin vi més bo. I bé, i també dona peu a una conversa, oi? Molts cops, sí. Coses que d'altra banda, d'una altra manera no parlaríem. I aquí tenim unes 5 o 6 paneres, diria que estan entre els 29 i els 70 euros, diguem, per tots els pressupostos i butxaques. Sí. I bé, convido a qui pugui doncs, venir a la botiga i veure-ho. I bé, és això, una selecció de productes, que molts cops les paneres jo crec que era tot allò que ens sobrava a final d'any, posar-ho una caixeta i posar-ho maco. Sí. Una mica també és això, el tema de l'economia circular i d'aprofitament i de donar sortida a productes que potser, doncs, d'una altra manera no tindria.
Escolta, Edith, moltes gràcies. Et demano que per tancar ens donguis pues, això, com troba la feixa a les xarxes, on està situada Mataró, una mica de localització. Vale, doncs a les xarxes ens trobareu tant a Instagram, ja ens veieu aquí, com a Telegram, a la web, lafeixa.cat o lafeixa.cat, ens trobareu. També tenim un butlletí, oi, on us podeu subscriure i seguir les últimes notícies. I després, ara estem treballant en la botiga online, que aviat la tindrem en funcionament. I si voleu apropar-vos un dia a la botiga, estem a Mataró, a la plaça de la Muralla, que és una plaça molt maca. Estem en un local, plaça de la Muralla número 23. I a vegades costa una mica trobar, un cop la trobes ja no té pèrdua. És un local molt maco, molt cèntric aquí a Mataró. I bé, ens esperem aquí. Estem oberts ara, només tanquem els diumenges, obrim dilluns per la tarda, i després dimarts, dimecres, dijous i divendres obrim tot el dia i dissabte obrim pel matí. Ok. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Judit. Un plaer. Fins aviat, Edi. Que vagi molt bé. Salut. Adéu. Adéu.